Después de que hemos hecho el 155, ¿que habéis hecho el qué? El 0,155. ¿Habéis cerrado TV3? No. ¿Habéis cerrado Cataluña Radio? No. ¿Habéis cerrado la RACU y el pesebre del Conde de Godó? No. Pues si aquí no hay censura ni hay nada, todo libertad, ¡ole! Yo creo que el que aspiraba un poco a que hubiese víctimas era el soberanismo. Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. Si no ha habido víctimas, ha sido casi por milagro, porque la gente estaba realmente muy excitada. ¿Pero qué estás diciendo tú? Y lo que deseo es que vayan a la cárcel los que están por ahí huidos. Sí, señor, estamos de acuerdo con eso. Pero no aquí, que aquí las cárceles están muy bien y además aquí casi no acuchillan a nadie. Eso es que hay que denunciarlo. Es llamativo que baje la prostitución de lujo en Barcelona también por el procés. Hòstia, no fotem. Si ha baixat la prostitució, espera't a que marxin els del Piolín. El partido ha actuado, creo, con total transparencia y con total... Hombre, transparencia con los ordenadores, pegaron martillazos... Bueno, yo pregunto, ¿alguno de nosotros no ha borrado nunca un ordenador? ¿No has reseteado? ¿A martillazos nunca? ¡Pim, pam! ¡Toma la cajita! Yo creo que, vamos, Televisión Española es infinitamente más plural que TV3. La única que nos ha salvado es que, afortunadamente, el nacionalismo posmoderno de hoy en día no es como el nacionalismo antiguo. Son una panda de cagaos, con perdón. Gracias. Sí, porque antiguamente la gente salía y se liaba a tiros, ¿no? Es decir, bueno, y si le fusilaban, pues lo aceptaban, ¿no? Madre mía, madre mía, madre mía. Atención al pajarito. Ahora es tarde. Bueno, un whisky a dormir. Aquest és el viatge de la teva vida. Emocionant, no? A vegades seràs a dalt de tot. De puta madre. A vegades a baix. I una altra vegada a dalt. Però no tanquis els ulls o et perdràs part del viatge. No has de tenir por de res. Son muchos 10 puntos, sí. El sol de la tranquil·litat ve sempre amb tu. El sol de la tranquil·litat. Y la liga está acabada. Adelante, señor Rufián. Muchas gracias, presidenta. Señor ministro, señor Zoido, míreme. ¿Sabe qué es esto? No se ponga nervioso. Ya sé que a algunos les encantaría verme con una de estas algún día. Silencio. Tengan paciencia. Arribaràs allà on et proposis. Et mullaràs per una bona causa. Trepitjaràs fort l'asfalt. Aixecaràs el vol per sentir-te lliure. Desafiaràs indrets inhòspits. Perseguiràs somnis impossibles. Perquè només la llibertat et fa invencible. Y las he convocado yo, que soy el presidente del gobierno de España. Temps d'aventura, divendres a la tarda a Esport 3. El señor viene hacia mí. Doncs pel Black Friday em vull pillar la Game Station Ultra Wide Edition. Jo també, tio, és la canya. I jo, tios. És l'hòstia amb patates. Però ja s'ha esgotat a totes les botigues. Sí, tio, és un puto drama. Doncs jo triomfaré, tios. Un col·lega m'ha dit que encara la pots trobar en una d'aquestes botigues xineses online. No fotis, tio! Sí, tio. Ara, quan arribi a casa, la compro i hauré triomfat més que la Coca-Cola. Sóc un crac. No dispari! Porto un paquet d'AliExpress. Què cony hi ha a la caixa? És la Game Station Ultra Wide Edition. Com? Vaig comprar-ne les últimes unitats que quedaven. Oh, qui és el crac ara? No! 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 Mal.
verdadera mal, por no decir borchenoso. No us fallaré. O referéndum o referéndum. Si algún día me necesitéis para lo que sea, aquí está Belén Esteban y vuelvo a decir, visca Catalunya. Pepe Marc. No podràs resistir-te a les nostres superofertes. Ordinador amb informació compromesa, te'l destruïm. Disc dur inculpatori, te l'esborrem a cops de martell. Ni rastre de proves. Sense cap discreció. Pepe Marc. Us prenem per tontos. Tu mai sesta Englishman. Hola, sóc en Cesc Freixas i la televisió és cultura. La televisió és cultura. La televisió és cultura, a vegades sí i a vegades no. Sí, no. No seria normal que tots els programes servissin per anestesiar, no? o per alienar, però tampoc potser no seria normal que tots els programes fossin d'un contingut crític, no? I polititzat al 100%. Sí, tienes razón. Jo, que sóc una persona d'esquerres, no combrego amb tots els programes que es fan, no? A la televisió pública de Catalunya. Però sí que crec que s'acosta bastant al criteri que tinc jo del que hauria de ser el que ha de ser una televisió pública. Los jóvenes de la CUP. A mí lo único que me pedían era dinero para organizar conciertos, donde quiero decir que se maltrataba a la música. Interesante. Emborracharse y a partir de ahí, pues si se prestaba, ir a lanzar 4 piedras contra las sedes del Partido Popular. Sembla com una paròdia, no?, d'ell mateix. Em sembla molt més greu destrossar la democràcia, que és el que està fent ell, que destrossar la música, no? A mi, precisament, el seu partit m'ha intentat censurar en diverses vegades els meus concerts, no? Fa uns anys, el 2009, era perquè deien que les meves cançons i les meves lletres eren anticonstitucionals. A mi em volien censurar fa pocs mesos a un poble d'Alacant pel fet de ser català i de fer alarde del català, no? Totes aquestes mentides i aquests intents, no?, d'aniquilar la paraula, crec que els hi passaran factura. Ara veurem si sóc capaç de superar el repte d'aguantar la indignació. Yo prefiero, ¿no?, que el Barcelona esté en nuestra liga y que siga formando parte. A mí me preocupa más como español que nuestro himno no tenga letra a la situació quizás que pueda haver. Tant de bo que hi haguessin més persones com ells que ho veiessin així, perquè ho tindríem més fàcil per marxar. De moment, molt bé, no m'he indignat. ¿Se imagina usted un presidente Puigdemont haciendo campaña desde Bélgica para las elecciones y siendo candidato? Expresidente Puigdemont. Que atenta, no? Per mi no és un expresident, és un president i a més d'una república. Aquí m'indigno una mica més. Los manifestantes. ¿Qué diferencia con la CUP? Qué recién duchadas todas, qué diferencia. Esas niñas preciosas del Guinardó. M'està costant, M'està costant aguantar això. Això m'indigna molt, Ja no és només la caspositat aquesta, no? El nacionalisme ranci, no? Clar, a part diu apologia de les dones, no? No, fa apologia del masclisme. M'he indignat tant que necessito, no ho sé, relaxar-me, buscar un equilibri emocional. No patiu que això d'ajuntar-se xarangos, catarres, freixes i més per fer una cançó mullabragues ja s'ha fet puta brida. Tots els que ens dediquem a la música sabem que no podem agradar a tothom. És més, seria molt greu i tindríem molts problemes si agradéssim a tothom. Tots els llocs ens quedaríem petits, no? En canvi, jo faig un concert en un teatre de 150 persones o 200, no? I som poquets i molt familiars i estem contents. Paco Paquito, poco paquete, fly mai. Adeu, m'ho he passat molt bé, espero que vosaltres també. Si voleu escoltar les meves cançons de l'últim disc Proposta, podeu fer-ho a la nostra pàgina web. Accessoris Manresa 4x4, concessionari oficial Land Rover del grup Sala Team a la Catalunya Central, us ofereix aquest espai. A ver, yo sé.
Moi, je vais vous répondre, monsieur. Monsieur Djibour, journaliste de la chaîne 3. Taisez-vous! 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 Evo to, když lížete chlupatou kundu, tak vám mezi zubama zůstanou chlupy. Nejdou ven, takže se to jmenuje mezizubní ochlupení rozkvětů. No, pues, no, damos, yo no sé. Con María Bosino, María Águila. Un informe interno confidencial encargado por Esquerra Republicana aconsejaba reinstaurar el servicio militar obligatorio en Cataluña. El informe plantea la necesidad de crear un ejército de hasta 22.000 soldados. Hay tantos sudamericanos en Cataluña. No pot ser que la veiem més grossa, y sí. Está deambulando por las televisiones y medios públicos y privados catalanes un señor al que le dieron un bolazo con una pistola de goma, una escopeta de goma, el 1 de octubre. ¿Y qué? Sí que tiene el ojo destrozado, le dieron un pelotazo, pero podríamos decir que más que merecido. ¿Qué tal, Víctor? Bien, bien. ¿Puedo saludar? Sí, claro, pues saludar. Saludo al primer y segundo curso de Video DJ del Instituto de los Enlaces. Ya me ha dicho que me queremos tal. A mi pueblo de Ebro y a la clase de catalán de segundo y nivel intermedio del EOI, la Escuela Oficial de Idiomas. Te explicas fenomenal. ¡Artista! Hemos comprobado que usted sigue mucho la televisión española. Vemos mucho sapeando, salvados, no hay quien viva. Aquí no hay quien viva. Aquí no hay quien viva. Es una frase que me han dicho también muchos venezolanos. ¿Cuántas copas tiene un sostén? ¿Cuántas copas tiene un sostén? Ojo al dato, ¿eh? 10. Pero qué listo es mi niño. I després de la publi anirem a Collbató a fer la cabra. Em sabries imitar una cabra? No. No? No, sí. Endavant. No ho sé, no. ¿Quién fue Francisco Franco? Pues fue un dictador. Era comunista, puede ser. Casi. Puede que fuera anarquista. Hoy tan y mol. ¿Sabes cómo murió? Creo que se suicidó. Tenemos declaraciones, como decías, en exclusiva de Sebastián Comas, más conocido como Iñaki, uno de los secuestradores de María Àngels Feliu. ¿Tú llegaste a enamorarte de ella? No me jodas, ¿eh? La pregunta no es baladí. ¡A la mierda! Claro, que te habían. Claro, toma, es que a alguien se le ocurre. ¡Es para matarlo! Soy politóloga, pero trabajo en algo muy parecido. Soy camarera, en los ratos libres. ¿Por qué lo dices? No, porque es muy parecido. Politólogo es como el que es médico, no puede ser... Bueno, sí puede ser político, pero el político no puede ser médico. Pues yo puedo ser camarera, aún siendo política. Deja de beber, que te está sentando mal. ¿Quiénes eran las tres supernenas? Marujita Díaz. Efectivamente. Quiero saber quiénes son para ti. Pantoja de Puerto Rico y Carmen de Mairena. ¡Oh! Yo necesito dialogar. No me lo puedo creer. Estoy cansado de vivir un culebrón. Hemos sido amigos siempre. ¿Por qué, señor? ¿Por qué? Vamos a ir repitiendo, ¿eh? Tú tienes cosas y no. Deixem-ho estar. Buenos días, buen día. La imagen ahora mismo. Acaba de zarpar el Piolín. El Piolín se va. Ahí tienen la imagen en directo. El barco donde han estado alojados miles de policías, de guardias civiles en Barcelona. Esta es la imagen de la mañana. Esta es la imagen en directo. El Piolín abandona el puerto de Barcelona rumbo a alta mar. ¡Viva la Guardia Civil!
Anoche se pulverizaron todos los récords alcanzados jamás en una subasta. Un particular ha pagado 382 millones de euros por esto, que es la obra de arte más cara de la historia. El subtítol és El xotxo de l'Apocalipsi. S'ha matat, Paco! Avui som a Collbató, al peu de Montserrat, terra rocallosa. Hem vingut a conèixer l'Anna Agudo, la cabra de Collbató. Los catalanes hacen cosas. Em sabries imitar una cabra? No. No? No, sí. Endavant. No ho sé, no. Coneix la cabra de Collbató? No. A Collbató tenim moltes cabres, sí. Sí, quines? Les que estan a la muntanya. N'hi ha una especialment que es diu Anna Agudo, la coneixes? És una corredora, no? Una corredora? Que jo sàpiga no corre. L'anterior alcaldessa. L'anterior alcaldessa era una cabra? Ah, no. És una noia d'aquí a Collbató que imita molt bé les cabres. Què li diries a l'Anna Agudo, la cabra de Collbató? Que no és una cabra, bàsicament. Anna, no ets una cabra. Vine aquí, passa aquí. Passa aquí, me cago en Déu! Vine aquí, passa aquí! Vine! Des, pues d'això que no vull perdre més. Hola, em dic Anna Agudo, però em diuen cabreta perquè imito les cabres a la perfecció. A la meva esquerra, la Mercè. Hola, sóc la Mercè i faig teatre amb la Forja de Collbató. Ja ens ha colat la falca. I a la meva dreta, en Joan. Hola, sóc en Joan i de petit m'hauria agradat ser pastor. Anna, doncs, quan vulguis. Quina raça és, aquesta cabra que has fet? Montserratina. Sabries fer una murciano-granadina? És més llarga, més allargat. Per comprovar si l'Anna ho fa bé, he portat la meva cabra i hem d'endevinar si és l'Anna o la cabra. Anna. L'Anna. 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 De moment la cabra no n'ha fet cap. Ens està sortint bastant bé l'experiment. La cabra. La cabra? Sí, jo també Molt penso bé. que la cabra. La cabra. Teniu l'oïda fina, eh? De fet, la cabra no ha dit res encara. Ja us podeu treure l'antifàs. Per cert, per fer aquest gag no s'ha maltractat cap cabra. Després sabrem si el nostre jurat ha quedat impressionat amb l'Anna o simplement creuen que està com una cabra. Jo crec que aquí a Collbató és molt útil fer de cabra. A Collbató és més útil fer de cabra que parlar anglès. Los catalanes hacen cosas. Ei. T'he portat una cosa. Alguna vegada t'has deixat portar per una cançó i sense voler-ho ni buscar-ho t'has trobat a tu mateix ballant enmig del carrer donant-ho tot? Quan això passa, te n'adones que el que et cal i el que et va bé és aquesta sensació de llibertat. Que el que necessites d'ara mateix és deixar-ho tot i començar a ballar. Ballar, dimarts a la nit al 33. Joan, Mercè, podeu puntuar. La cabra, vull dir, l'Anna ha obtingut 79 punts dels 120 possibles.
Joan, la nota més alta que has posat és utilitat, que li has posat un 9. No. És útil fer la cabra. Jo crec que sí, aquí a Montserrat això és molt positiu. Saps quan aquells van a fer un safari, que aniràs a veure o balenes o aniràs a veure un elefant i no et surt l'elefant? En canvi, aquí tens la garantia que dius anirem a Montserrat que veureu cabres, ella les crida i segur que veus les cabres. A tu, Peyu, per cridar les teves cabres t'aniria a la mar de bé. Jo crec que aquí a Collbató és molt útil fer de cabra. A Collbató és més útil fer de cabra que parlar anglès. A un altre lloc no? Fer de cabra a Barcelona, per exemple? No, a Barcelona no. Si hagués fet de cotorreta d'aquestes argentines que corren per Barcelona, encara. Doncs si visqués a Barcelona faria la cotorra, que també ho sé fer. Què ha faltat en aquesta posada en escena? Una mica de màgia, no? Faltava un escallot. Què voleu, un escallot? Amb 79 punts, el Bel de l'Anna es col·loca a la 6a posició del rànquing. El Carlos i l'Eva continuen empatats al capdamunt de tot, mantenint l'emoció. Ai, que bé que ens ho passem quan els catalans fan coses! Mira esta fotografía. Cielo santo, lo que sospechaba. Dios mío. L'Illa, al centre de l'APM. La Traca! I comencem la Traca amb el millor homenatge a Agost a Tarda Oberta. Avui tenim un repte. Recordeu aquella escena de Ghost amb el fang? Bé, doncs tenim 10 minuts per intentar que una noia accepti protagonitzar aquesta escena de Ghost. Vamos allá, ¿no? Hi, hello, sorry, excuse me. Hi, good morning. Hola, ¿qué tal? Oh, sorry. The sexy scene? No. You want to try to do the same with me, but with chocolate, please? Okay. Yeah, we can try, yeah? Loca, loca, loca. Let's go, no? Okay, let's go. Mare de Esto es más bonito que internet. En segona posició, tot el que no heu de fer després d'anar al dentista. ¿Hace cuánto? Un mes. Me enrollé con una chica y tenía un empaste puesto. Nos tiramos a la cama y tal, y empezamos a darnos besos y tal con la boca, y dijo, se me cayó el diente en su boca. No sabes para buscarlo, tío. O sea, un trauma, tío. Pues te puedo asegurar que lo saqué y no se dio cuenta, tío. Me fui al baño, le eché una del pegamento y para adentro. Hasta que no lo busqué y venga muerte, y venga muerte, y venga muerte. Vaya beso, colega, vaya beso. Ahora sí me está llamando todavía. Yo digo que no quiero tías, no, fíjate, de verdad que no quiero tías, fíjate, todavía me está llamando. Dice, joder, este tiene una pasión de miedo. I acabem la Traca. L'Heredia es fa un embolic de Cal Ample amb els Ibáñez. Sembla que Ibáñez Escofet, més que periodista, es definia també com un modest treballador de les arts gràfiques, tot un exemple de modèstia, en fi. A més, a mi també m'agrada com parla, perquè té aquest punt accelerat, no?, l'Ibáñez Escofet, que quan parla trobo que ja fa gràcia, diguéssim, Vull dir que no només quan veiem les seves il·lustracions. El record d'ell, celebrar el centenari del naixement, que va morir fa... Ai, no. Exacte, jo parlava d'Ibáñez, Exacte. No, Manuel Ibáñez Escofet. Ibáñez també va ser protagonista pel seu Mortadelo i Filemón, però és un altre Ibáñez. És un altre Ibáñez. Oi. És que, no, bueno, són coses que passen... 60 anys de Mortadelo i Filemón per una banda i ara aquest centenari de Manuel Ibáñez Escofet. Mira que l'anècdota era bona, la de la Vanguardia. Sí. Se le ha ido un poco la cabeza. ¿Sabes cómo murió? Creo que se suicidó.